Mire, és mentira que aquest Ajuntament no tinguera diners. Ha tingut el Plan Confiança, un muntó de diners, que ho han malbaratat enfonsant-ho. Han tingut el Plan un muntó de diners. I estem parlant de polítiques de creixement, però polítiques de creixement actives, no per grans empreses, no per pagar, per exemple, com en el pàrquing, que l'ha fet de l'empresa de Florentino Pérez, i cada gol de Ronaldo doncs tenim que alegrar, perquè mitja fitxa de Ronaldo l'han pagat els veïns del Xilesí, a costa de l'empresa esa, i això no sé què fer preocupar-nos, no? Gràcies. És l'obra xicoteta la que possibilita el creixement i l'empleo, no l'obra gran. L'obra gran venen 4 empreses, 4 camions, 4 màquines i ho fan això. I nosaltres sí que apostem per aquest creixement, però miren, arreglem els carrers, arreglem les voreres, fem un poble accessible, millorem el medi ambient, tot això, obra xicoteta, no gran obra. Ahir podem crear molts llocs de treball per a pal·liar el dèficit.